Avui el ple de la Corporació de l'Ajuntament de Móra la Nova en la seva sessió extraordinària ha tractat diversos temes que han causat certa confusió a algun regidor. Un dels punts que ha portat més rèpliques a les bandes polítiques que representen el consistori moranovenc ha sigut l'aprovació del conveni laboral que fa 4 anys que, segons Blader, s'està tramitant. El grup d'Esquerra ha assegurat que per signar aquest conveni laboral han hagut coaccions i pressions al comitè. A veure, el conveni laboral és un conveni que venia aplaçant-se des del 2008, han passat 7 anys i durant aquests 7 anys no s'arriba a cap acord. Hem arribat a final de legislatura, on arribem a l'últim ple de legislatura per sorpresa de tothom, no es convoquen un ple a 24 o 48 hores d'eleccions i veiem que el que volen és aprovar un conveni que portava 8 anys apalancat a les oficines. Això no ens ha donat que sospitar, els motius són electoralistes claríssimament, amb els quals el Convergència i Unió el que vol fer és enaltir que ells treballen per tothom i que són molt bons i que volen fer coses pels treballadors i per això s'aprova aquest conveni que està apalancat durant 8 anys. Però el conveni en definitiva és un conveni on les bases s'ha aprovat sense saber els treballadors les bases salarials. És a dir, un conveni sense saber el que són les bases salarials de lo que has de cobrar tu anualment és molt fort, és a dir, han sabut posteriorment a la seva aprovació i sabem perfectament que han hagut coaccions i amenaces per part de l'equip de govern i per part de s'han traslladat per part del comitè als treballadors, forçant els treballadors a votar, dient que es tornaria, tindrien que tornar unes hores que és a dir, la jornada era 37 hores i mitja i passarien una altra vegada a les 40, tindrien que tornar a les hores que no s'han fet durant tot l'any, perquè des de començament d'any han començat a 37 i mitja, s'ha coaccionat a la gent, se l'ha forçat a que s'hi hagi d'aprovar i s'ha aprovat perquè avui Convergència i Unió fa el míting i ha de presentar les seves bonances de tots els 4 anys. El regidor socialista, per la seva banda, ha estat a punt d'abstendre's en la votació per veure les reaccions, mentre que ràpidament el regidor d'Esquerra, Jesús Álvarez, ha respost amb aquesta contundència. Jo fa 25 anys que soc treballador i m'he mogut per moltes empreses i de convenis laborals ni patit uns quants. I realment, mira, Fernando, t'ho explicaré jo i t'ho explicaré clarament com funcionen les coses en una empresa com aquesta que dirigeix l'alcalde de Móra la Nova. Mira, hi ha un comitè d'empresa format per persones independents que no arriben a un acord. Se tiren des del 2008 fins al 2015 sense arribar a un acord. Què passa? Que en aquest període se forma un altre comitè d'empresa. El comitè d'empresa es pot formar de dues maneres, o és coacció, pressió del que és la comunitat de l'empresa, o per decisió dels treballadors que legalment i per el vot decideixen, abans de presentar-se els fons al sindicat, decideixen qui són els seus representants. Però bé, estem a l'acció número 1. Tenim una empresa, que és l'Ajuntament de Móra la Nova, dirigit per Convergència i Unió, amb la qual fan pressió als treballadors, se busquen els sindicats, la comissió de la gent que té que representar els treballadors, els trien a dir, els fiquen allí i van a la votació amb els treballadors forçats a votar aquella gent i surten les llistes. A partir d'allí ja tenim la baralla que ha fet la mà. Això funciona així, no aquí, a vostra empresa, jo això ho he viscut a la mateixa. I això funciona a la mà, li podeu dir, jo té comissió de res, nosaltres practiquem la mateixa lluita d'esquerra. Quan tenen el comitè agafat, l'empresa té el comitè agafat i el té subordinat, a partir d'aquí se pot fer el que vulguis. Jo també quedi una cosa, si el Fernando Badé ha tingut sort que ja no soc treballador des de casa, perquè si jo soc treballador des de casa, el comitè d'empresa té que vindre Mossos d'Esquadra per treballar des de casa, perquè això és vergonyós. Un comitè d'empresa no pot pressionar ni amenaçar els treballadors. No ho pot fer, i s'ha passat en aquesta casa. I aquí s'han passat tres portes, i vostè ho sap, i és conscient que s'ha de passar. I això no es pot permetre. I si vostè com a comissió d'empresa, això es pot permetre qualsevol cosa més de poble. Però jo com a treballador, i com soc treballador i he estat treballant 25 anys i he negociat i he viscut moltes negociacions perdes com aquesta, això no em permet en aquesta casa. Perquè tinc, per una part, una decisió que és, encara que no sigui, que no s'hagi tingut en compte, la tenim, perquè nosaltres som polítics d'aquesta casa, però vostè governa i vostè té la decisió final. I aquest conveni s'ha votat sí o sí abans de les eleccions perquè li interessava a vostè. Perquè avui anirem al míting i direm, home, hem aprovat unes millores pels treballadors que els d'Esquerra, sempre els d'Esquerra, fotran a mitja plantilla fora. Això ens ho vau dir vosaltres i per mediació de treballadors influenciat per vosaltres. Quan fec acusacions no diré no. Però quan fec acusacions sé perfectament com anar. Vale? Sí que ho sé.
Sí, pues, sí, pues no denuncio, no denuncio. Tranquil, que el dia 24 hi ha eleccions i el Pau de Moranova ja parlarà. I quan hagi parlat, la 73 tingui una possibilitat, la possibilitat de que una de les parts negociadores, és a dir, l'empresa o els treballadors, pot revocar aquest conveni. I el dia, al setembre, se pot fer, i al setembre ho farem. Si volen anar, ho farem. I ho farem, per què? Perquè tenim que parlar amb la gent i farem un conveni dialogar, parlar amb un comitè d'empresa, com té humana, el mateix, però sense pressions. ¿Vale? Yes. Perquè no és que vulgui que sigui dolent la comitè d'empresa, sinó que vosaltres sou els dolents, perquè vosaltres sou els que influenceu, esteu amenaçant. Senyor Sicar, esteu amenaçant, heu amenaçat. No t'he dit noms, no t'he dit noms, però sé, sé perfectament que s'ha amenaçat. El comitè d'empresa ha amenaçat els treballadors. El divendres els treballadors rebien la informació. Se tenia que aprovar dilluns sí o sí. Se va aprovar dilluns a la tarda perquè dilluns la mateixa van reunir i dilluns a la tarda s'ha aprovat. Com he de denunciar això? Com he de denunciar això? Escolta un moment, senyor Sicar, que ja havia explicat al senyor Fernando Cantos que el regidor d'aquesta casa com funciona el món sindical amb algunes empreses. I això és revisiu. I això és revisiu, sí que ho sé, i tu també ho saps. I me sap molt greu que una persona que ha estat treballadora tota la vida li faci això als treballadors. Legalment ha d'estar penjat al taulell d'informació pública de l'Ajuntament, de l'empresa, en aquest cas de l'Ajuntament, i té un període de temps per analitzar-lo, per presentar totes les relacions per part del treballador. I se'n té que portar votació. I es va portar votació de dilluns. I el dilluns a la tarda van haver pressions. I es va votar per sí o sí. Agafant fent por de que se tenia que fer i recuperar de les 37 hores i mitja a les 40 si no s'aprovava el conveni. Això és el que sí. I això és el que sí. Si no s'hi ha cas, això és el que sí. S'ha esgotat el temps. Bueno, jo en primer lloc que dic, bueno, el conveni col·lectiu que està aprovat per la representació dels treballadors i l'empresa, jo no tinc per què ficar-me, i això l'he manifestat, simplement havia alegat que m'estranyava que el conveni i la relació de plantilla s'aprovés un dia abans de les eleccions, quan evidentment nosaltres com grup municipal sempre hem dit que la plantilla és la que és i es respectarà, no? Però clar, després he sentit a l'altre grup d'Esquerra que parlava, que tenia informació de primera mà de com s'havia signat aquest conveni, que hi havia hagut pressions, i bueno, he pensat millor que m'estengui perquè no sé què ha passat aquí darrere. M'ha insinuat el representant d'Esquerra que, ojo, que si t'estés a lo millor en el míting d'avui diran que t'has estès i no vols el conveni dels treballadors i qualsevol cosa, millor que votis que sí. He votat que sí, no perquè estigui conforme, si realment ha hagut pressions, aquest conveni, si canvia el govern de l'Ajuntament, es tindrà que canviar per un que els treballadors realment tinguin la voluntat lliure d'expressar i dir el que vulguin, sempre dintre de la negociació, perquè tot no pot ser, però tindria que fer sense pressions. I això és el que per això he anat variant el vot segons anant avançant la discussió. Ferran Bladé, alcalde de Móra la Nova, resposta amb aquestes declaracions. Sí, bueno, hi ha gent que a lo millor es creu veure fantasmes allí on no n'hi ha. Durant la legislatura, més d'una vegada, no en relació a això, en relació a moltes coses, he acostumat a dir que a vegades les coses són més senzilles del que semblen i a vegades més complicades del que semblen. Ara li explicava un company de consistori, no del meu partit, que, per exemple, la lentitud en què ha anat, per dir-ho així, la lentitud en què ha anat la negociació del conveni no ha sigut pas per voluntat dels negociants, sinó per les circumstàncies. I fins i tot aquestes circumstàncies, amb tranquil·litat, se poden explicar i es poden entendre si un les vol entendre. El que passa que a vegades, davant d'un micròfon d'un auditori o d'un ple, potser alguna cosa de detall no es pot explicar. No perquè s'oculti res, sinó perquè potser correspon a l'àmbit personal i és una qüestió d'elegància.